La de casa era intractable, però des de fa unes setmanes que ha perdut el seu domini a domicili. Primer Ripollet i ara Premià. El líder no va trobar la manera de trencar el gel i fer-se amb l'àrea contrària per imposar-se al marcador, i això que les decisions arbitrals de cara a l'altre equip el van beneficiar suposadament, ja que ni amb 2 homes menys va saber trencar el trist marcador inicial. Les arribades figuerenques a l'àrea petita del Premià van aparèixer en comptagotes. Ni Teixi ni Pol Comte van poder transformar les seves intencions. Amb el 0-0 s'arribaria a la represa i amb el 0-0 es continuaria treballant damunt del terreny de joc. Ja que tampoc van entrar novament els xuts de Teixi i de Pol Comte, que va veure com un defensa maresmenc desviava a l'últim moment la pilota. Després vindria el recital de targetes i expulsions, on el local Pol veuria la segona groga per la suposada simulació d'un penal, i a pocs minuts després Rovira la vermella directa per agredir Pol Comte. També a la banqueta blanquiblava hi hauria l'expulsió d'Adrià Serra per doble amonestació. Els de Sala i Ponsí, lluny de refer-se i aprofitar per marcar, van precipitar-se i no van trobar el camí del gol, deixant un marcador trist i gris a la vila costanera. Gran victòria del Peralada davant del Júnior per 3-1, on els antempordanesos van imposar el ritme des del primer moment. Ben ordenat i amb les idees clares al terreny de joc, els blanc-i-verds van tancar la primera part amb un 2-0 que el feia respirar tranquil per encarar una represa on encara marcaria un gol de sentència i el Júnior un únic gol agònic que el duria al final de la taula classificatòria. En la propera jornada, el Peralada es desplaça al camp del Mollet amb la idea de sumar una victòria que l'allunyi de la zona perillosa, ja que només és a un sol punt. En una tarda assolellada i tranquil·la, Navata va poder celebrar la inauguració del nou camp de rugbi ubicat a la zona esportiva del municipi. Per festejar-ho, que millor començament que un amistós entre la selecció catalana i la francesa militar femenines, que van donar el tret de sortida a un projecte innovador a la comarca altempordanesa. Amb la intenció de ser un camp professional per rebre pretemporades als equips del top 14 francès i del Regne Unit, l'Ajuntament de Navata, encapçalat pel seu alcalde Jaume Oms, es va mostrar molt satisfet i il·lusionat amb la nova instal·lació esportiva. Pel que fa a l'amistós, Catalunya va mostrar la seva millor cara i es va desfer de França contundentment per un 49-0. El partit era un preparatori per als propers campionats de seleccions territorials que se celebraran aquest proper 25 i 26 de febrer a Còrdova.